Doncs, després d'aquesta xerrada, evidentment interessant, i que en un principi no ens ha, diguem, no ens ha baixat la moral massa, o en tot cas menys de l'esperada, perquè alguna petita esperança ens ha donat, doncs comencem ja la part més científica de la jornada amb la primera de les tres experiències d'empresa que, que presentarem al llarg de les, dels tres dies de la jornada. IBM ens parlarà del valor dels sistemes de salut, segur que molt relacionat, segur que té molts llams amb la presentació que ha fet el professor, o sigui que ja veieu que el programa està molt, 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 molt pensat i molt acurat, ha sigut casualitat. El Javier Olaizola ens presentarà la xerrada per part d'IBM. Javier Olaizola és el responsable de la salut d'IBM amb responsabilitat a nivell d'Espanya, Portugal i altres països d'Europa, amb la qual cosa té una visió bastant àmplia del que està passant pel món i ara ens parlarà de la seva del que del que opina. Endavant. Ja l'any passat ja veníem parlant de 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 la crisi i la sostenibilitat del sistema. Jo recordo la, la diferents intervencions al, al, al respecte i la veritat és que hem passat un any tremendament complicat, no? Hem vist Temes que ni tan sols podíem imaginar i de fet la xerrada que hem tingut ara fa un moment ens ha plantejat elements que fins fa molt poc eren inimaginables no? en la nostra forma de pensar i com entenem els propis sistemes de salut. No? Uh, això ens porta a que, que el aquest entorn d'incertesa, pues, doncs que, que esdeveniments, pues, doncs com el, que els que organitzeu aquí al Fòrum CIS, pues, doncs siguin particularment importants en aquests moments. No? El, per què? Perquè sí que nosaltres des d'IBM evidenciem que, que s'està produint un canvi, aquest canvi està passant, no només a Espanya, no només a Catalunya, sinó també a Europa i al món, està passant un canvi entre els propis sistemes de salut i que però que aquest sistema que és estructural i que és un sistema d'una magnitud molt, molt important no, és un, no és un canvi que passa de dalt a baix, sinó, sinó passa més bé des de dintre de les pròpies organitzacions. No? I són els propis professionals de les organitzacions els que fomenten eh, i que fan possible aquest canvi. No? És veritat que les autoritats sanitàries s'han d'abonar i posar el terreny, posar les condicions perquè aquests canvis passin, però els canvis realment estan passant a dia d'avui i s'estan gestant en base a les experiències de, de diferents professionals i la indústria dintre de les pròpies eh, institucions sanitàries. No? En la qual cosa, aquests events, nosaltres a, a IBM en particular, el Fòrum CISAM s'agrada particularment perquè és un, un fòrum en què podem veure experiències molt reals, molt concretes, que estan passant, i que els quals podem aprendre, podem veure casos d'èxit, podem veure també casos de no tan èxit i en qualsevol cas aprendre de, de, de tot el que s'està fent i prendre consciència de tots els, eh, tot els conjunts d'iniciatives que són moltes no? que s'estan fent des de dintre dels propis sistemes. No? Clar, jo quan vaig eh, definir el títol de la ponència dèiem eh, de redefinir, redefinint el valor dels sistemes de salut. No? La pregunta és per què ens fem, per què ens fem aquesta pregunta en aquests moments. No, no és per ficar-me en cap lío després, a més de, de la ponència que acabem de viure del, del professor Casasnovas. No? Uh, la, la, pregunta aquesta, de fet, ens la fem perquè en el, en el context que, que, que estem vivint, en un context molt volàtil, molt incert, en el qual cada dia sembla que improvisem una mesura, Eh, és clar que, que, que no valen petits canvis, petits retocs, petits ajustos al propi sistema, no? perquè si no ja l'hauríem aplicat, és un procés intel·ligents per, per dir, home, si, si, el, si el secret era això, pues ja l'hauríem vist i ja l'hauríem fet, no? però, sinó, no, sembla que el problema persisteix. No? I, I hi ha hagut moltes receptes al tema, no? hem dit, la patologia crònica és la recepta, no? o l'activació del ciutadà... Eh, envers del sistema, el copagament, les retallades, la reducció de costos. No? Ens preguntem si, si totes aquestes són les receptes o, o seran unes altres la setmana que ve quan hagi passat la interterritorial i, i estarem, sembla que estem improvisant, improvisant certes mesures. No? Per això mateix, i per definir un punt o per intentar arribar a un punt d'entesa de, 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 de i de dir, mira, el eh, que sí que intentem intentàvem és eh, definir eh, quin és el valor que, que aporten els sistemes de salut als ciutadans, a la nostra societat, de manera que tinguem una referència, tinguem un punt d'apoi per saber què és el que ens aporta valor i què és el que és, és accessori. No? De, de manera que podem també avaluar el, les diferents mesures per les quals ens, ens estem trobant no? i, i per, per decidir si en aquests moments doncs, un copagament pot ser bo o no o, o ens aporta valor ens no aporta valor. No? I de cara a intentar respondre eh, o definir aquest concepte de valor doncs la primera que ens preguntava és bueno, i fins ara com ho l'he mesurat. No? No, no, és, i quan fas aquesta pregunta doncs, bueno, doncs el valor significa doncs una, una assistència de qualitat i, i que sigui baix cost i que sigui per a tothom com uh, bueno, quan, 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 quan mesurem el valor normalment ha estat definit en base a com, hem, com hem financiat el sistema de salut no? un sistema de salut que l'hem financiat molt basat en, base, en, en, en termes d'activitat i això sí que ens ha portat doncs, a que tinguem doncs, grans organitzacions grans estructures capaces de produir molt perquè estan orientades a la producció d'activitat que és en base al, al concepte que estan financiant no? i també em transmet a la, a la societat, o no? als ciutadans, pues que tenir un sistema eh, amb baixes llistes d'espera, tenir un sistema molt al costat de casa, no? un sistema molt de proximitat, pues és un sistema que aporta valor. No? I això ha estat com ha estat mesurant com fins ara, però això és un sistema, és una mesura de valor, diguéssim, com l'hem fet les les darreres dècades. No? O sigui, amb això hem evolucionat molt poc. Hem mantingut les estructures físiques que teníem, hem mantingut els sistemes tal com els en teníem, tal com els vam heredar. No? i no hem fet realment una, una reflexió més estructural sobre quin és el valor dels nostres, de nostres sistemes. No? I, sin embargo, ja, perquè com que això no ens ha anat força bé, hem millorat eh, l'esperança de vida, eh, ens hem, anat, hem anat incorporant prestacions de manera gradual i, i amb això pues, pues ens sembla que els resultats han estat prou bons. No? Sin embargo, sí que veiem que els reptes que tenim ara mateix, de la nostra societat ho canviant tot, perquè tenim el repte de les, les de les malalties cròniques, tenim el repte d'una societat molt més envellida, uns pacients, uns ciutadans molt més, molt exigents, una tecnologia molt més cara i uns reptes financiers de, de sostenibilitat que, no, que ara mateix doncs no, no, ens podem, no ens podem permetre. No? El, en definitiva, fins ara hem estat, la sensació és que hem estat mesurant el valor en base a les estructures físiques que ja teníem i no hem fet aquesta, aquesta reflexió adicional. Per tant, de cara a fer aquesta definició del valor, aquesta nova definició del valor, el que hem intentat és pensar què és el que un, un pacient eh, valora eh, del seu sistema de salut i en base a això pues, intentar Eh, determinar quina és la nostra, aquesta nova eh, redefinició del, del, de l'esquema de salut. No? I bueno, la veritat és que està molt alineat amb la, amb la ponència justament que hem viscut fa l'última hora. No? Estem dient que el, el valor que té els nostres sistemes de salut estan directament relacionats amb els resultats en termes de salut que ens està aportant aquest sistema donada una condició de salut del, del, del pacient. No? Però, però això també directament lligat o inversament lligat o inversament proporcional al cost que, que ens costa proveir aquests resultats eh, resultats de salut. El... Per, per, què entenem que, el, que, que aquest és el valor? Perquè per què no dir, no, és que un sistema en el qual jo reduixi costos és un sistema, és un sistema de valor. Perquè si no som capaços de mesurar els resultats en tota la cadena del cicle de la condició de salut, no, realment no, no sabrem quin és el resultat real que m'està aportant. És a dir, a mi no m'aporta res a fer una activitat d'urgències molt ràpida sense tenir que esperar si aquest pacient tornarà a urgències d'aquí quatre hores o d'aquí a dos dies perquè no l'hem curat la seva malaltia. No? tampoc m'estalviarà res pues, eh, eliminar una prova en el que és el tractament d'un eh, un pacient diabètic si sé que aquest pacient pues, pel fet de no haver-li eh, incorporat el, aquesta prova pues, pot ser que desenvolupi un problema de visió i després el tractament serà molt més car que, que el que és el que, el que és el, la realització d'aquesta prova de forma, de forma rutinària dintre del que és el seu seguiment. No? Per tant, el, entès el valor com, com, com aquesta equació, sí que eh, ens fixa un punt de, de reflexió i, i ens aporta també un punt de... ens porta una bona notícia, no? que és que la qualitat en la és la principal estratègia que m'aporta a mi a donar valor al sistema. Per què dic això? Ho dic perquè, clar, nosaltres si volem incrementar l'equació del valor, doncs podem aportar, doncs dir, mira, doncs vull obtenir, doncs dir, tinc dues fórmules, tinc, vull obtenir dues estratègies, vull incrementar els meus resultats en termes de salut o vull reduir els costos. No? Està clar que la segona estratègia no és eh, no és la, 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 la dient, perquè a la mesura que jo vagi reduint costos, només tenint en compte quin és el procés, no, no tenint en compte quin és el resultat, jo puc, jo puc estar eh, incrementant o reduint directament eh, el resultat en termes de salut. Amb la qual cosa, la única estratègia possible de cara a incrementar aquest valor és millorar la qualitat i això ens dona molt espai de cara a lo que és l'increment d'aquesta equació d'aquesta equació de valor. No? El... I podem posar pues, doncs, exemples tant en el que respecta a les malalties, a les malalties cròniques, com es deia no? en el cas de, de la diabetes, per exemple, pues, doncs si jo eh, defineixo un pla d'atenció per a un pacient en el qual eh, hauria de fer un, fons cada vegada que li faig el seguiment i aquest, això doncs, per reduir costos me l'estal viu, doncs, al final el que acabaré és eh, tenir aquest problema de visió. Si ho faig des del punt de vista del tractament de càncer, si jo doncs, per fet de reduir el, els costos, decideixo que no voldré fer un screening a, certa, a certa població i acaben desenvolupant una malaltia de càncer en una, estació, en una situació més avançada, doncs tots sabeu molt més que jo quin és el cost que això té envers d'una detecció precoç de la malaltia. En la qual cosa, el, si ens centrem en, en incrementar directament els eh, resultats en termes de salut, estarem directament fent fent atacant també el problema, de, el problema de costos i el problema de, de sostenibilitat. En definitiva, incrementant el valor. Això no ho fixem com de cara a tenir, un, a tenir un marc. Per altra banda, fem una anàlisi d'aquesta societat en la que estem vivint, quines són les, les pressions i quines són les necessitats que tindrà eh, aquesta, aquesta societat. No? I per això vam elaborar fa un any, més o menys, un, un, est un estudi des d'IBM, que fem bianual, que fem cada dos anys, amb, tot, a, amb més de 1.500 eh, directors generals, consellers delegats, presidents d'organitzacions, de, de tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic, dels quals hi ha molts que són de l'àmbit de la sanitat, i ens van donar les seves receptes de cara a com haurien de ser les organitzacions per poder eh, competir i per poder ser més eficients i per poder portar valor definitiva dintre del que és la, la nostra societat. No? I fixeu-vos pues, que si vaig de, de baix a dalt, pues, la primera era me, major atenció a l'equació de preu, valor, preu, preu i valor. No? O sigui que ja en principi estem tocant aquest tema que Per altra banda, el tema de la responsabilitat social, que en l'àmbit de salut pues, no cal, no cal dir-ho. No? però sí que s'estan incorporant aspectes com entendre millor quines són les necessitats, en aquest cas, dels nostres clients, però també dels nostres pacients, eh, donada als nous hàbits, hàbits de consum, les noves tecnologies, incorporar nous eh, productes i nous serveis al nostre, al nostre catàleg, perquè haurem de fer coses, coses diferents, no només haurem de fer segurament atenció reactiva de, de, de problema eh, curació i tenir, incorporar un, aquest productes i serveis en base a nous canals i, per altra banda, un tema molt, molt rellevant en el que és el tema que ens ocupa, que és major col·laboració i us he compartit de la informació. En la qual aquestes receptes que són comunes en la indústria eh, i també en, el, en la sanitat ens deixen un marc per el que és la definició de les nostres, de les nostres solucions. I en base, en base a tot el que hem comentat, el, a nosaltres ens ha servit també per, per anar elaborant, desplegant, construint i posant a, com a nostra proposta de valor eh, jo diria aquests sis principis eh, que ens afecten especialment a l'àmbit de, la, de la salut. No? I, I dintre d'aquests sis àmbits és on estem treballant i dintre d'aquests sis àmbits és, us, posar, intent, us intentaré a continuació posar exemples concrets de temes que estem fent. No? Per una banda estem dient home, hem de eh, treballar en identificar dintre de les nostres eh, societat, d'entre els nostres ciutadans, els nostres pacients, oportunitat d'atenció, va ser a estratègies de segmentació, i ser estratègies de predicció. I després us, us comentaré una mica. També, molt lligat amb el que hem estat sentit, sentint la, la darrera xerrada, doncs haurem d'organitzar... haurem eh, d'organitzar al voltant de les condicions del pacient i això segurament per impulsar aquesta organització eh, haurem d'ajustar models de financiació perquè segons són el, el, el motor i eh, l'impulsor més, més, més important de cara a afavorir aquesta organització, però també veiem o us explicarem quines mecanismes de processos podem incorporar per afavorir aquestes organitzacions. No? Per altra banda, haurem de, de treballar i de fer l'atenció en xarxa, cadascú agafant un paper rellevant dintre del que és el, prop, el, el procés complet, el procés conjunt d'atenció, Ara hem d'activar el pacient i per suposat en, haurem de mesurar tot el que fem en base a, a, a resultats en termes, de, en termes de salut i a costos, també en termes de salut lligats a la condició de salut del pacient. I tot això eh, s'envolta necessàriament en totes i ca, una, cada una d'aquestes eh, iniciatives que no són exclusivament tecnològiques, la majoria de... Bueno, totes elles no, no són exclusivament tecnològiques, però totes tenen un component tecnològic molt, molt important. I les, nostres, les noves tecnologies que estem nosaltres incorporant i posant al, a la disposició del, del, del sector eh, en els darrers anys eh, ho evidencien. No? El, si vaig ser el primer punt, que és un millor coneixement, el, el, que estem dient és que hem de ser capaços de, dintre del que és la nostra població, identificar als col·lectius sobre els quals jo vull adreçar els diferents programes de salut específics. I aquí doncs, pues, tenim un exemple, doncs, pues, els, els nostres fumadors, els, la classificació per CRG, els, les, les embarassades, els, els que tinguin sobrepès, els diabètics, els pacients pluripatològics, els pacients en, eh, cicle final de vida, els pacients que estiguin, eh, que siguin fràgils però que a més necessitin una atenció social específica, etc. No? El qual és especialment important que amb la riquesa de dades que ja tenim en els nostres sistemes siguem capaços d'identificar aquests col·lectius per als quals podrem adreçar aquests problemes específics. Per això tenim solucions, però no només això, o sigui, sea, tenim, hem, hem de comptar com que per tenir aquesta visió de segmentació dels pacients també necessitarem comptar amb informació que no tenim ara mateix els nostres propis sistemes. 5 minuts, només? Por Déu. A la qual cosa necessitarem una visió integral del, dels pacients en la qual podem saltar i incorporar eh, dades de diferents, de diferents entorns. Per altra banda, el... necessitarem també incorporar en, eines, eines de predicció. I aquí és un cas, per exemple, que vam fer no fa gaire en el qual van fer un estudi en el que analitzaven doncs, el cas de la, dels costos de farmàcia que tenien per, per, per CRG. No? I vam ser capaços d'identificar i determinar un patró de predicció pels quals serien els costos esperats eh, pels pacients al llarg del proper any en farmàcia per, a, en funció de la, de la tipologia de CRG. La potència d'aquesta informació i de que podem fer del coneixement d'aquesta informació i de la predicció no és només quedar-nos en aquest coneixement, sinó operacionalitzar-lo operacionalitzar en regles de negoci que podem incorporar als nostres propis sistemes transaccionals de manera que en el moment en què fem l'alta del pacient, l'alta del nostre sistema, podem identificar i crear aquestes regles de negoci que hem estat capturant en base a la, al coneixement que tenim dels nostres pacients. Per altra banda, parlàvem d'envoltar l'atenció del pacient eh, i en aquí aquestes organitzacions hauran de seguir aquest, aquest, aquest procés de diagnosticar, avaluar, incorporar en diferents programes d'atenció, fer-los el seguiment i avaluar i contínuament monitoritzar aquest programa en base als resultats en termes de salut. En aquest cas, per exemple, us, us diré, estem fent alguna iniciativa de, del, d'anàlisi de, de, del diagnòstic ràpid de càncer, no? en el qual estem seguint, monitoritzant pas a pas cada un dels processos d'atenció en el qual estem, eh, estarem sent capaços de mesurar tots els temps, el temps fins al diagnòstic, el temps fins al tractament, el, el, i això l'hauríem de portar cap al final per intentar també identificar les, la pràctica, els diferents tractaments oncològics, com això, quin resultat té, en base a l'aplicació la, de la guia de pràctica clínica per, per identificar i que els propis sistemes ens donin quina és l'efectivitat i els resultats en termes, en termes de salut. Aquests col·lectius, aquesta organització el CET, és la que tindrà una potència molt més gran a l'hora d'analitzar resultats i és on està la transformació més gran i més important del sistema. Quan hem llançat iniciatives de, de, de patologia crònica de les diferents unitats el que ens trobem és Home, tenim el PADES, tenim l'hospitalització a domicili, tenim l'atenció domiciliària de primària, l'enfermera d'enllaç, l'enfermera del cas. Tenim un lío organitzatiu muntat que cadascú està fent la seva feina, però en el moment que siguem capaços d'organitzar-nos al voltant de l'atenció al pacient en base a l'atenció a la condició de salut, tindrem organitzacions molt més eh, resolutives. Per l'altra banda, tenim tot el tema d'atenció en xarxa, per la qual cosa no ens valdrà ja, no ens caldrà només, jo diria, només... Eh, intercanviar documents i informació entre les organitzacions sanitàries, sinó que el que hem de fer és connectar els processos. Des del moment en què no connectem els processos, el que fem ja és generar llista d'espera. El que hem de fer és connectar aquests processos sent capaços de demanar-te una visita, citar-te en les teves agendes, incorporar i, i alinear i, i, i fer un disseny de processos conjunts entre les diferents unitats, organitzacions sanitàries que estem treballant al voltant d'aquest pacient i no només en aquests moments és quan aconseguirem eh, un salt tremendament gran en el que és la visió transversal i longitudinal de l'atenció de la salut. Per altra banda, parlàvem d'incorporar el pacient en la seva pròpia atenció. Però clar, qui ho fa això? No? O sigui, diem, home, des del moment en què nosaltres ens organitzem en base a aquestes estructures eh, orientades al resultat, en termes de salut, és quan aquesta pròpia organització determinarà si té sentit dedicar un temps per agafar el pacient, explicar-li, donar-li els consells i fer-li el seguiment. Perquè fins ara qui s'encarrega d'això? O sigui, no, no és tan clar. No? A partir d'aquí doncs podem intercanviar tota aquesta informació amb el pacient, tenim exemples, tenim models, hem fet, ho hem fet en diverses organitzacions eh, al llarg d'Europa de i, de, i, de, i, de, i del món en el qual amb doncs, exemples com aquests doncs podem intercanviar, doncs podem compartir el seu pla pla d'atenció, tenim, tenim foros oberts, xats, eh, incorporació en xarxes de pacient expert, podem intercanviar o recordar-li les seves cites, les seves prescripcions, medicació, etc etc, amb, una, amb uns nous canals bidireccionals amb el, amb el propi pacient ciutadà. I mesurant tot això, en base a aquests termes, amb resultats en termes de, de salut, i quan diem resultats en termes de salut de què estem parlant? Pues estem parlant de, de l'estat de salut tan obtingut com el mantingut, pues com supervivència, nivells de recuperació que hem tingut, la salut, però també en com ha estat el procés de recuperació d'aquest pacient, tant des del temps com els efectes del tractament que han tingut, inclús de la sostenibilitat d'aquest tractament, d'aquesta condició de salut en el temps. I tot això no significa mesurar si he seguit la guia clínica o no significa mesurar si he seguit si, si la guia clínica que jo he aplicat ha estat eficient, efectiva, i m'ha donat els resultats en termes de salut que jo estic esperant o no. I per tot això, pues, al final tenim solucions tecnològiques noves, eh, com que aquí, a més, en el sector públic, els pues, cicles eh, quasi són quatre, cada quatre anys, pues, en quatre anys la tecnologia ha evolucionat moltíssim i, i, i a dia d'avui pues, existeixen Eh, solucions eh, molt, diguéssim, jo diria de nova generació, doncs tant a nivell de, de, de social software com de xarxes socials, de col·laboració, d'incorporació de, re, de regles de negoci, d'analítica i de predicció, de gestió de processos o de, de gestió de continguts, inclús de predicció en base a models de, de continguts que, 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 sobre els quals estem, estem treballant. Estem treballant i estem utilitzant per desenvolupar solucions, que tenen solucions tan globals, però que, que l'objectiu no és dir mira, és que tinc la solució que ho fa tot, perquè al final les solucions han de ser particularitzades per cada eh, proveïdor, cada proveïdor sanitari. Analitzant la situació de les, les solucions que existeixen actualment e incorporant totes aquelles, eh, totes aquelles eh, àmbits addicionals sobre els quals sobre aquests sistemes eh, que ara mateix tenim que ens poden portar portar la bondat d'aquests sistemes molt més enllà. No? Perquè ara mateix el nostre diguéssim, de, si mitgem el nostre roadmap, estem en un estadi jo diria molt important perquè hem fet molta feina, però estem molt preliminar, en el qual estem gestionant dades, bàsicament estem capturant informació de salut. No? Però jo diria que estem en l'estadi 1-2, Nos queda tot el pas de col·laborar entre els equips d'atenció, activar el ciutadà, informar, tenir informació de salut molt més integrada, de manera que podem interpretar la salut i agafar i, i prendre decisions en base, en base a tota aquesta salut. No? Un altre dia que tingui més temps us parlaré de, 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 del Watson, és una assignatura pendent que tinc, perquè és, eh, no sapigueu, bueno, és un producte que vam començar a llançar fa l'any passat, Eh, Watson va guanyar un concurs similar al Passapalabra aquí a Espanya pues, a Estats Units, que és el Jo uh, va guanyar els campions de tot, el, de tot els, de els temps. Pues, passat, Watson és un sistema capaç d'interpretar i respondre preguntes, preguntes intel·ligents, preguntes, a més, de manera semàntica. No? Uh, ja tenim, ja tenim dos, dos convenis acordats a, a Estats Units, l'últim fa dues setmanes a la John Hopkins per incorporar tot el coneixement de tractament de càncer en base a la tecnologia de Watson, que ens està permetent provar i, i, desenvolupar aquesta, aquesta tecnologia en l'àmbit de la salut, amb la qual cosa en els doncs, propers anys segurament tindrà un efecte doncs, molt important com a, proposta, com a proposta de valor. El, la gràcia de Watson no és, en salut no és que et doni el resultat, sinó que et digui quin és el seu procés diferencial per arribar al resultat que t'ha donat. No? I aquest és el repte que ens estem, que ens estem trobant. Llavors ja, per, per acabar la meva intervenció, jo sé que voldria acabar doncs, pues, una mica amb una visió i, i amb un desig. No? Jo diria que, que m'imagino un sistema de salut que col·labora entre el, en el qual totes les diferents unitats d'atenció col·laboren entre si, utilitzant totes les eines d'analítica per prendre decisions basades en, basades en l'evidència científica, que és capaç d'activar els ciutadans i que fa el millor ús dels recursos del sistema pues, per mantenir els pacients sants, tant tractant condicions eh, d'episodi agut com, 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 com condicions cròniques, maximitzant al, al, al valor del sistema. I la veritat és que després de la charla del professor d'abans i, i entès la situació tant dins sistemes d'informació com, com del sistema sanitari català que tenim, el meu desig, i jo crec que és, que és realitzable, és que el sistema català sigui un model per fer aquest, aquest sistema de salut que nosaltres estem imaginant i que ho fem i ho construïm en base a TIC i en base a l'esforç de tots els que estem aquí presents. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens hem ajustat el temps. Tenim dos minuts exactes per fer alguna pregunta. Xavier. En una de les uh, transparències aprecia la curva esta de Gauss uh, con la part central donde eh, uh, un factor de potència destacat, uh, destacado, que era el, el, el usuario, ¿no? Como como information seeker buscador de información como eje, actor. Me gustaría un poco que se puede detallar un poco más este este concepto porque creo que es ejemplificador un poco del cambio en que vivimos y cómo esto se combina también con la tecnología, no teniendo en cuenta que hay una componente esencialmente uh, humano de compromiso con la condición de cada uno. Uh -huh. Si no recuerdo mal este este dibujo, lo que viene a representar es cómo Sale, nos viene de la reflexión de si seríamos capaces de incorporar dispositivos de monitorización a los diferentes eh, pacientes y ciudadanos. ¿no? Y en base a esta pregunta que nos hacíamos, sí que hay un gran colectivo que se ve, eh, que es todos estos pacientes, o más que pacientes, yo diría ciudadanos, que, que, que experimentan y que están eh, en estos nuevos hábitos de eh, patrón de consumo. Eh, queriendo, queriendo experimentar y queriendo conocerse, conocerse mejor, ¿no? Y yo creo que un ejemplo es todo lo que está pasando alrededor de, del wellness y alrededor de esta fiebre que hay ahora por correr, por ejemplo, ¿no? Ahora todo el mundo que sale a correr, eh, hay una, seguro que aquí más de la, la mitad, del, no, no, no diría la mitad, no me atrevo a decir la mitad, pero el 20% de la sala seguro que sale a correr ahora eh, por las tardes o por las mañanas. ¿no? Entonces, y, y, y uno de los aspectos que ha enganchado mucho a la gente para hacer eh, ejercicio, pues ha sido, por ejemplo, la capacidad de monitorizarse que tenemos pues, con los diferentes terminales. ¿no? Con lo cual, estos son los information seekers y este es el, cambiito, el cambio. De, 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 de hábito de consumo que nosotros estamos percibiendo Amb la gràfica aquella que has presentat de l'evolució de, de l'estadiatge de podríem dir en el valor propi dels sistemes d'informació i que coincideixo amb tu, que realment estem a l'estadi 1-2 no? a nivell dels de la majoria d'organitzacions la meva pregunta aniria a, en el sentit de que quins són, eh, sota el teu punt de vista, els factors que poden catalitzar i impulsar el salt cap a l'estadi 3, 4? Perquè clar, el que ens has presentat és molt maco, però jo encara ho veig molt a nivell de laboratori, vull dir, davant d'una situació concreta, un projecte, una malaltia, recollint moltes dades, fent tot un anàlisi de laboratori, que això doncs, és difícil processar-ho en temps real, doncs al final doncs, doncs, bueno, pots arribar doncs, a conclusions com aquestes. Però després, el pas a la realitat eh, té un cost. No? 60 anys ens ha, costat, ens ha costat quasi arribar fins aquí i encara estem al nivell 1-2. No? Però és, la pregunta és, eh, quins creus que són els factors més importants que poden ajudar a seguir l'evolució aquesta prevista no? o desitjada? El primer punt on, en la situació que tenim els sistemes d'informació aquí a Massa Catalunya. No? Jo, te diria, jo us diria que és connectar els processos de les diferents institucions. Connectar, és tan fàcil com això. Això per mi és un gran pas dintre de lo que és la pròpia eh, evolució dels sistemes d'informació, perquè ens donarà realment aquesta atenció en xarxa, aquesta capacitat de construir processos comunes. És a dir, la capacitat que tinguem de connectar la nostra atenció primària en tota la xarxa d'hospitals, però connectar-la realment per fer processos comunes, és a dir, la capacitat de derivar electrònicament, que això que sembla una cosa tan evident, pues ara mateix és una situació que no tenim resolta als nostres sistemes d'informació. Eh, no només eh, em refereixo a intercanviar informació clínica en base a la història clínica compartida, que ja ho sé, que això ho tenim en un percentatge molt avançat, sinó realment la capacitat de eh, derivar aquests pacients de manera que connectant aquests processos podem seure aquestes organitzacions i definir nous models de relació i d'atenció centrats pensant en el ciutadà, en pensant en el pacient. A partir d'aquí és quan estarem començant a construir aquesta atenció en xarxa i desenvolupar tot aquest camí que és el que estem veient. Aquesta seria la meva primera recepta. Ho deixarem aquí. Moltes gràcies, Javier. Moltes gràcies un altre cop a tots per la vostra atenció. I ara farem a continuació, segueixo jo aquí a la taula, avui és jornada intensiva, i eh, fem la primera sessió de comunicacions lliures que tenen el privilegi de només fer dues sessions eh, i dues presentacions, això és un gran avantatge perquè les podran fer bé amb tranquil·litat i el públic podrà fer preguntes i aquesta, aquesta sessió de comunicacions lliures que ja podeu venir cap aquí doncs eh, es centra en el món en l'interessante i desconocido mundo de SNOMED.